Radio Esmunt. Radio Esmunt. Radio Esmunt. En la història de la música, alguns noms ressonen amb una força capaç de travessar el temps. Noms que redefineixen el virtuosisme i amplien els límits de la interpretació. Un d'aquests noms és Teresa Carreño. Pianista, compositora, directora d'orquestra i pedagoga. Una figura excepcional en un segle XIX que no posava les coses fàcils a les dones. I, tot i així, va assolir un reconeixement internacional extraordinari. Va néixer a Caracas l'any 1853. Des de molt petita, el seu talent pel piano va ser evident. El seu pare va ser el seu primer mestre. I ben aviat la família va emigrar als Estats Units. Allà va estudiar amb Louis Moreau Gottschalk. Un músic que va influir profundament en la seva formació artística. Amb només 9 anys, va debutar a Nova York. I poc després va tocar davant del president Abraham Lincoln. Un fet extraordinari per a una nena d'aquesta edat. Aquest va ser només el començament d'una carrera internacional. Va recórrer Europa i Amèrica. I es va consolidar com a intèrpret de referència de Frédéric Chopin i Robert Schumann. El seu estil combinava força, control i una gran intensitat expressiva. Però Teresa Carreño no va ser només intèrpret. També va ser compositora. Va escriure valsos, masurques i peces de caràcter. Amb una clara influència del llenguatge romàntic. Però amb una veu pròpia molt definida. També va destacar com a pedagoga. Va defensar el pes del braç i la independència dels dits. I una concepció del so basada en el control i l'expressivitat. Conceptes que anticipen la tècnica pianística moderna. Va ser una de les pianistes més reconegudes del seu temps. I el seu nom continua viu avui. El Teatro Teresa Carreño en porta el seu nom. Un símbol del seu llegat. Teresa Carreño va ser molt més que una pianista. Va ser una artista completa Una figura que va obrir camí. i que continua inspirant avui. Radio